L'escacs és considerat un esport mental i és un dels jocs d'estratègia més antics del món. Una bona base ens pot donar la victòria i els peons, que són majoria, són capaços d'efectuar moviments complicats i poden matar el rei amb un sol pas, tant a l'esquerra com a la dreta, sempre que tinguin una bona figura al capdavant. Cada peça té el seu propòsit i totes les peces són importants i es donen suport, les unes a les altres. En una partida d'escacs necessites jugar amb totes les peces formant un equip. Atzar no compta. Tot i que al segle XVI la pintora del Renaixement italià Sofonisba Anguissola ja pinta el joc dels escacs, un autorretrat jugant amb la seva germana, l'escena familiar és símbol d'una classe social aristòcrata basada en la cultura. Fa 60 anys, les dones del poble no jugaven. I nosaltres, les nenes, no teníem gaires oportunitats d'aprendre'n. Ens passàvem les tardes fent les labores de l'hogar. Fa 50 anys que es va fundar el Club d'Escacs de Torroella i només feia 15 anys que havia arribat la televisió. Fins aleshores, les nenes jugàvem a la plaça o al correró del centre. I va ser al centre on vam aprendre a jugar a escacs. Allà hi anaven els homes a prendre cafè, els nois a jugar. De dones i de nenes no n'hi havia, però nosaltres, les nenes del correró, com que érem amigues de la Maribel, la filla de la casa, hi entràvem i sortíem quan volíem. I va ser el seu pare que ens en va ensenyar a jugar a escacs, a ping-pong, a billar. Jugar a escacs és com aprendre a pensar. Aquell temps que pensar no estava gaire ben vist. Tenia 20 anys quan em vaig fer del club d'escacs. No hi vaig ser-hi gaire temps. Recordo especialment una vegada que vaig anar a Palafrugell a jugar, al casino. M'anava bé, gairebé ja guanyava la partida, però em vaig desconcentrar. Entre el fum que em sortia del cap, el fum que hi havia al local, aleshores tots els homes fumaven, i els homes que miraven a l'entorn de la taula per veure com ho feia, em vaig precipitar. No vaig guanyar, però vam fer taules. L'afició del joc dels escacs passa de pares a fills. És com la professió de metge o d'advocat. El meu pare no jugava, però sí el meu tio Paulí, que havia estat alumne del senyor Blasi. Ell vivia a Barcelona i tenia a casa seva copes d'haver guanyat en diferents campionats. Un dia, la seva dona li va posar un ultimàtum. O l'escacs o jo. I penso que jo també vaig influenciar una mica perquè el meu nebot, en David Lloret, tingués afició per l'escacs. Era ben petit i jugàvem a sota les voltes i ell treia la cadireta. De seguida va guanyar amb l'equip infantil el campionat de Catalunya. Va quedar per punts segon, em penso, i poc després, als 14 anys, el campionat també infantil d'Espanya, que es va jugar a Canàries. Avui dia, als 50 anys de la formació del club, ja hi ha noves generacions que li donen continuïtat. L'Aram ens explicarà d'on li ve l'afició als escacs i per què li agrada. L'afició als escacs
ve de part del meu avi, que va ser un dels antics presidents del Club d'Escacs Montgrí, i doncs els dies que anava a menjar a casa de la meva àvia aprofitàvem per jugar algunes partides. I m'agraden molt els escacs perquè els comparteixo amb molts companys i ho disfrutem molt com si fos un altre món. Els escacs són una metàfora recurrent. Des de pel·lícules fins a llibres han utilitzat aquesta pràctica centenària. Grans films com Blade Runner o la sèrie Gambito de Dama han utilitzat els escacs. Una de les pel·lícules que m'ha marcat i m'ha impressionat més i vist més vegades ha estat El setè segell d'Ingmar Bergman. El cavaller que torna de les creuades juga una partida amb la mort, una metàfora en si mateixa. Ja sabem que ella, al final, sempre guanya la partida, escac i mat. Però, mentrestant, aprofitem tots els moments que ens queden i gaudim de la festa. Bona festa major!